Les màquines tornen a estar treballant aquests dies per fer el drenatge d'altres trams de Rieres de Blanes que fa falta tenir netes davant el perill que poden suposar les pluges intenses. Aquesta vegada s'està incidint en tota la Riera de Mascremat, així com en dos trams de la Riera de Can Rabassa i d'altres rieres adjacents a la via del tren que, com es pot comprovar, estan força taponades. Se n'encarrega d'aquests treballs l'Associació de Propietaris i Afectats de Rieres i Camins de Blanes, l'entitat que va començar a caminar a finals de l'any passat, paral·lelament a les primeres accions de neteja en rieres. Precisament aquesta setmana s'ha fet la presentació oficial de l'entitat formada per representants de grans propietaris i parcel·listes petits, la Cooperativa Agrícola de Blanes, l'Ajuntament i les empreses Nirstar i Solvay. Pionera a Catalunya, la idea de crear l'associació va néixer de l'objectiu comú de l'Ajuntament i la Cooperativa Agrícola de Blanes de vetllar pel manteniment anual de les rieres, després que portaven molt temps sense que ningú se'n fes càrrec adequadament. A aquesta situació s'hi havia arribat a causa que l'organisme competent, l'Agència Catalana de l'Aigua, no podia fer front a les seves responsabilitats per raons econòmiques. Per assumir els costos de la neteja, es va distribuir equitativament entre els propietaris afectats en funció dels metres quadrats que ocupen els seus terrenys. Del total de 130 finques, un 60% ja s'han adherit i han ingressat la seva quota a l'associació ja constituïda. La Junta Rectora la formen 14 membres, encapçalats pel seu president, que ho és també de la Cooperativa Agrícola. En aquests moments la cosa funciona, hi ha una participació d'un 60% de la gent afectada, que apoya aquesta associació en diners, i en aquests moments hem pogut netejar les rieres principals de Blanes, els taps que gairebé no funcionaven en el lloc, estan oberts, i ara acabarem de rematar-ho netejant dos o tres trossos més importantíssims que falten acabar de fer per acabar de cobrir totes les necessitats de diners i de tot. No sabíem allà on iríem a parar, i ara que hem vist que ja ho tenim bastant resolt, ara la Junta, que se'n cuida això d'aquesta associació, ja es veu en capacitat per fer més actuacions. Durant aquella primera actuació d'emergència que es va fer a l'octubre passat, moment al qual pertanyen aquestes imatges, es van destinar més de 35.000 euros per netejar diversos trams de rieres, costejats en part per l'Associació de Propietaris i Afectats de Rieres i Camins de Blanes, l'Ajuntament, l'ACA i les empreses Nirstar i Solvay. Ara l'associació ha presentat un ambiciós pla de treball i al mateix temps vol seguir creixent en nombre d'associats, ja que es té clar que la unió fa la força. Sobretot agrair la seva responsabilitat, el seu civisme, el seu compromís, i els que no, encara no s'han adherit i a formar part de l'associació, invitar-los, que sisplau, que tindrem en compte la seva paraula, la seva opinió, els seus compromisos, i que òbviament atenerem també i volem créixer per poder ser una associació que amb l'esperit de les cooperatives lluiti per el bé comú i cooperi en solucionar els problemes on l'administració desgraciadament no pot arribar. És moure la societat civil per engrandir l'àmbit nostre de la proximitat i solucionar els problemes de l'àmbit que ens toca en aquest moment, les rieres i els camins. Entre els objectius que s'ha proposat l'associació hi ha el de mantenir un contacte permanent amb l'Agència Catalana de l'Aigua. Fruit d'aquesta bona sintonia, ja s'ha aconseguit, per exemple, que l'ACA s'hagi compromès a requerir cada any a la Companyia Catalana de Gas perquè faci la neteja i drenatge d'aquest túnel d'accés, ja que la canonada de gas que hi ha a la seva entrada provoca que es faci un tap que impedeix la circulació de l'aigua. Més endavant hi ha la voluntat de poder retornar els costos que ja van assumir la tardor de l'any 2011 els pagesos que van arranjar de mutu propi les rieres que es van trencar, inundant els seus camps. D'altra banda, també es vol fer un pla integral de manteniment de camins i rieres perquè es conservin en perfecte estat, complint d'aquesta manera l'objectiu marcat de fer una acció constant i periòdica. Necessitem també estar en contacte amb les administracions, amb l'ACA, amb l'Ajuntament, per poder arribar a aquesta associació a tot arreu quan convingui. Com hi ha moments que les rieres estan tapades i els haguem d'estapar, haurem de quedar entesos en l'ACA per fer-ho bé, de quina manera se pot fer, que no hi hagi problemes per ningú, ni per ells ni per nosaltres, però que puguem arreglar-ho. També hem de mirar de poder arreglar els camins, que en aquests moments estan intransitables. Un altre dels projectes que s'ha proposat l'associació és ampliar l'àmbit d'actuació a les parcel·les situades al polígon 7, així com completar les que resten al polígon 6 perquè els seus camins també siguin transitables. Es tracta de l'extensió situada entre la carretera de Malgrat, els càmpings i la zona litoral, al costat del Pla de Sabanell.